Igualada ha recuperat la cantata escolar. Ara fa 2 anys, al març del 2020, aquest va ser un dels primers actes que es va haver de suspendre a causa de la Covid-19. Ara que la situació sanitària ha millorat, s'ha decidit reprendre-la i recuperar la mateixa cantata que s'havia d'haver fet en aquell moment. Aquest dilluns a la tarda a la pista d'hoquei de les Comes ha escoltat la cantata del Follet Valent, amb música de Núria Joanet i textos de Maria Rosa Noguer i Clara Ripoll. La història ha estat protagonitzada per un petit follet que vivia en un tronc i que una tarda de pluja, mentre encara queien gotes, va sortir el sol i un arc de Sant Martí amb tots els colors del món. Es tracta d'un cant a l'amistat ple de tendresa i d'emoció. En aquesta 18a edició de la cantata hi ha participat l'alumnat de les escoles Acadèmia Igualada, Ateneu Igualadí, Dolors Martí, Emili Vallès, Escola Mogli, Escola Pia, Escolàpies Igualada, Gabriel Castellà, García Foses, Jesús Maria, Mare del Diví Pastor, Maristes d'Igualada, Monalco, Ramon Castelltort i en total han estat més de 500 nens i nenes de quart de primària. Així mateix s'ha pogut escoltar un cor de l'Escola Municipal de Música i alumnat de l'Escola Municipal de Teatre que s'han fet càrrec de la narració d'aquest esdeveniment. A més de les cançons, les famílies dels cantaires han gaudit dels elements plàstics que han fet els seus fills i filles per il·lustrar algunes de les escenes d'aquesta cantata. El programa demà l'han dissenyat i maquetat alumnat de l'Escola Municipal d'Art i, com ja és habitual, la cantata ha estat acompanyada per un conjunt instrumental format per professorat i alumnat de l'Escola Conservatori Municipal de Música. La cantata està organitzada pel Departament d'Ensenyament de l'Ajuntament d'Igualada amb la col·laboració de l'Escola Conservatori Municipal de Música i el suport de les escoles municipals d'art i teatre.